La ministra de Defensa ha presidit avui el Consell Superior de l'Exèrcit de l'Aire a la base aèria de Son Sant Joan. En el seu discurs, Maria Dolores de Cospedal ha elogiat la feina de l'Exèrcit de l'Aire a les Balears. Diu que és molt important per a la defensa, la seguretat i la sobirania nacional. Cospedal hi ha arribat a bord d'un Falcon procedent de la base aèria de Torrejón de Ardoz. La ministra ha passat revista a les tropes i tot seguit ha participat a la reunió a la qual ha assistit el cap de l'Exèrcit Major de l'Aire, Javier Salto Martínez Avial, i el cap de l'ala 49, el coronel Manuel Aroca. A continuació, Cospedal ha visitat un avió de rescat del SAR, en base a Palma, i ha lloat la feina, ha dit, de l'Exèrcit de l'Aire per defensar la seguretat i la integritat territorials. Las Fuerzas Armadas Españolas defienden un derecho que consagra nuestra Constitución, que es el derecho que tenemos todos los españoles a sentirnos seguros y a que se nos defienda. Ya solo por eso, junto con la defensa de nuestro orden constitucional y de la soberanía nacional, merecen un reconocimiento